Sóc un producte falsificat i per culpa meua, Pere va tancar el seu negoci. Vaig posar en risc la salut de Martina. I la de Xavier? Com ho puc evitar? Compra producte original i protegeix els llocs de treball, el negoci local, el medi ambient i salut. Oficina Espanyola de Patents i Marques, Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme, Govern d'Espanya.